Pero es que si no dixemos que señorías, está no. Claro que sí, porque no para de interrompre. El Partido Popular, que va a convertir todo lo que va a tocar, incluso las residencias de personas mayores, en una cova de Alibaba, on els seus anaven a robar a costa de la qualitat de vida de les persones majors, de les persones més vulnerables. Jo no sé si vostè està defensant la qualitat de vida, el benestar, la seguretat, la dignitat de les persones majors en les residències, o està defensant el benefici de les empreses amigues seues de vostès. Eixes empreses amigues que hem sentit tots les gravacions parlant del senyor Ortiz, el senyor Cotino, de la manya de les residències. Jo me vaig trobar en 2.148 persones majors sense cobertura contractual de la seva ruïna en diferit, que encara avui estem pagant. Què tenia que jo fer? Traure-los de les residències per la seva corrupció? Igual això és el que hagueren fet vostès. Perquè a vostès... Sí que l'únic que els interessava era el model dels amiguets. Quin model vol vostè? Pues com va saber-ho vostè? Si de 18 peticions de documentació que m'ha fet, que hem tingut funcionaris treballant dia i nit per arreplegar-li a vostè la documentació, de 18 peticions només ha vingut vostè a fer una, perquè vostè cobra el salari a final de mes, però de treballar poquet. A per una de 18. Què importa, senyor Zaplana? Me pot interrompre tot el que vulga, però si no li importa, ho fa vostè, de vostè, com li parlo jo a vostè. ¿Vale? Senyora Bastidas, vostè puja així i diu el que vostè creu convenient. En una terminologia, amb uns insults, amb un to, però igual que jo l'escolte i calladeta prenent notes, jo li recomano a vostè que també m'escolte a mi el mateix respecte que li escolte jo a ell, a vostè. Li agraïs moltíssim que vostè hagi reconegut que este govern ha ampliat un 33% les places de persones majors. Clar que m'agradaria a mi que foren places de residències públiques de gestió pública, però mentrestant la meva primera obligació és que no n'hi hagi ni una sola persona en situació de dependència que no tinga un recurs que necessita. Jo de vostès, quan jo estava en el seu puesto, jo el que volia és que m'explicaren. Vostès no volen que els expliqui, la interpel·lació és seua. La funció de control del govern és de vostès. No volen saber, doncs no sàpiguen. Quan vostè vinga per tota la documentació que té pendent, a lo millor s'entera vostè d'algú. Moltes gràcies.